repasso de l'APM. Un aplaudiment pel Romeu Sandro! Romeu Sandro m'apareix a l'APM per cantar-nos el seu tamasso de la setmana. Aquesta setmana què va dedicat? Bueno, aquesta setmana és una mica caspós, això, eh? Parlarem de màsters, però no ja de la Cifuentes. Màsters en general, màsters de tot plegat, perquè hi ha el màster del Casado, hi ha el màster dels policies... És veritat, és veritat. Hi ha el tema de boxa, tenien descomptes, hi ha màsters per regalar. Com que el tema caspeja, he agafat una de les cançons més casposes que existeixen, Mi Carro, de Manolo Escobar. Home, molt bé. Necessito palmes. Sí, home, doncs... Oi, palmes vostres. Te les farà malament i nosaltres intentarem... Sí, palmarino. Els del públic, si podeu fer palmes també, sí. I vosaltres també, per intentar sí. Tapar les palmes de la Montse. Molt bé, doncs vinga, ara Romeu Sandrum en directe a l'APM cantant els màsters de Cristina Cifuentes. Ui, quines palmes. Jo no ara. Estic en res, eh? Feu cas al Cazorla, que fa les palmes bé. Mi màster me lo regalaron, que a classe jo nunca iba. Mi màster me lo regalaron, mientras tú estudias, yo dormía. Màster regalados, màster regalados. Que oye, del todo no era un regalo, mi dinerillo me costaba. Si matricularse eran 10.000 pavos, pues 5.000 y por ahí ni me pasaba. Ay, másteres regalados, másteres regalados. Si tú tienes examen y estás estudiando, permíteme que te diga que eres un pringao. Si llevas un par de meses haciendo el trabajo, ay, de fin de máster, qué pedazo de pringao. Y los amigos están pa' eso, pa' hacernos los favores. Y te sale a mitad de precio si de box tienen los colores. Ay, los másteres regalados, ay, los másteres regalados, ay, los másteres regalados, los másteres regalados.